Les llistes electorals sempre són un maldecap per als partits. Requereixen equilibris a vegades impossibles, reclamen perícia en la tria i mà esquerra a l'hora de descartar noms, i han de transmetre necessàriament fortalesa i il·lusió. Una mescla que ja és complicada d'aconseguir quan tot va de cara i que resulta una feina titànica quan apareixen entrebancs. Només cal veure el que ha passat amb la confecció d'algunes candidatures per a les eleccions espanyoles del 28 d'abril. Ada Colau ha hagut de fer molts equilibris per tancar la llista de les municipals, però aquest dilluns van transcendir dues renúncies que no l'ajuden a transmetre estabilitat, les de les regidores Gala Pin i Mercedes Vidal, que no repetiran tot i formar part de la candidatura anunciada per la mateixa Colau a principis de febrer. Gala Pin és una persona pròxima a l'alcaldessa i deixa la primera línia per esgotament. Ja li va costar decidir-se quan des de l'Ajuntament se li requeria solucionar el dilema. Va dir que sí, però a l'hora de la veritat no s'ha sentit amb prou forces. És una baixa que lesiona Colau, perquè la regidora respon a l'essència del projecte i té un atribut afegit. És una dona honrada i compromesa. La sortida de Mercedes Vidal té altres explicacions. Les tensions internes a l'espai dels comuns, que han acabat amb Joan Josep Nuet a la candidatura d'Esquerra al Congrés, expliquen la seva marxa quan falten 41 dies per a les municipals. Vidal se'n va amb un altre regust. És una adeu que transmet que el projecte dels comuns no és una bassa d'oli. Mala peça al taler. Colau juga a l'alcaldia de Barcelona el 26 de maig i no li convenen males notícies. Sense l'alcaldia, l'espai dels comuns quedaria molt tocat.